Hem vist algun dels reptes de la Unió Europea i per aprofundir en aquest reptes sí, i sobretot en les eleccions que se celebren aquesta setmana a la Unió Europea. Tenim aquí amb nosaltres el primer dels convidats aquesta nit. Ell és Josep Maria Ribot, és el funcionari del Parlament Europeu, un veterà de Brussel·les, un dels catalans que millor coneix aquesta, institu aquesta institució, i aquest món de Brussel·les. Senyor Ribot, amb quin Parlament ens trobarem diumenge la nit quan tanquin els col·legis electorals? Bé, això només ho sabrem el diumenge a la nit, com bé dius. Eh, uh, jo crec que ens trobarem un Parlament amb unes característiques diferents a l'actual, però on hi haurà una gran majoria dels partits clàssics. Però el gran, la incògnita és saber aquests moviments populistes que també es presenten a les enquestes actuals a diferents països, com uh, les forces ascendents, si tindran una, una gran proporció d'escons o no. Quin, Ho hem de veure. I quin impacte poden tenir al Parlament, en la vida diària del Parlament? Bé, a la vida diària del Parlament depèn, perquè eh, si, si els grans grups, diguéssim, tradicionals, els socialistes, els populars, els liberals, els verds, aconsegueixen, diguéssim, una majoria o un ser el 80% de la cambra, com que també sembli, seria una mica la tendència, l'impacte pot ser mínim. També cal dir que aquests populismes no són tots iguals i aleshores aquí el, el kit de la qüestió serà saber si aquests grups en ascens de la, diguem-ne, de l'extrema dreta, per dir-ho així, o escèptics, aconsegueixen formar un grup. Perquè si no aconsegueixen formar un grup polític, les seves possibilitats d'influir en el treball quotidià de l'Eurocàmera eh, baixen molt. Eh? Aquest és el quid de la qüestió. Sí, no és fàcil que facin aquest grup polític. Si li sembla, podem mirar ara un moment què diuen els sondejos en concret sobre aquestes eleccions. Si fa cinc anys vam tenir un Parlament clarament conservador, el diumenge serà més igualat. L'Esquerra Unida passaria de 35 a 52 diputats. Els socialistes també pujaran fins als 209, però no superarien, segons els sondejos, els populars. Tant verds com liberals pateixen pèrdues importants. I encara que aquests quatre grups volguessin sumar majoria absoluta, no se'n sortirien. Després ve el Partit Popular Europeu, que és qui perd més diputats, per bé que amb 212 seria el primer grup. I per acabar, els blocs que més es notaran el grup dels conservadors euroescèptics, com els tories britànics, perdrien 13 escons. Alguns d'aquests anirien al grup de l'Europa de les Llibertats, un grup antieuropeu que encara podria guanyar més si bona part dels no escrits hi van aparar. I aquesta és la gran novetat, perquè aquests 95 diputats, que segons els sondejos ara no pertanyen a cap grup, són sobretot antieuropeus, extrema dreta i populistes. I poden marcar molt el to del pròxim Parlament. Senyor Ribot, eh, al marge dels extremistes, eh, aquest Parlament més igualat, eh, anem camí d'una gran coalició com tenen a Alemanya, per entendre'ns, de socialdemòcrates i conservadors, que no tenen més remei que pactar per tirar endavant els grans assumptes europeus? Bé, aquest és un dels, un dels escenaris que es pot vislumbrar. De fet, el Parlament Europeu ja en els darrers anys ha treballat d'aquesta manera, perquè eh, com a legislador de la Unió Europea que el Parlament és, per adoptar legislació i per modificar legislació, tindrà que arribar a tenir en el futur 376 escons. I ni el grup per europeu ni el grup del Partit Socialista dels Europeus els atenen per si sols. Aleshores, només unint-se poden arribar a aquest nombre. Aleshores, seria el que passa seria com business as usual. Això ja ha passat fins ara i aquí seguiríem. El que permetria això és, diguéssim, és neutralitzar, en certa manera, a l'ascens dels populismes i garantir l'estabilitat per l'adopció de tota una sèrie de legislació que seria molt important per fer, per fer front, per exemple, a la crisi econòmica. Um, una, una de les grans novetats d'aquestes eleccions és que, teòricament, podem votar un Parlament que escollirà un president de la Comissió Europea. De totes formes, he sentit molt aquí a Brussel·les que diu que potser al final el president de la Comissió Europea no serà ni el senyor Schulz, ni el senyor Berhofstadt, ni el senyor Juncker, perquè al final serà una cosa que es cuinaran els caps d'estat a les seves reunions i uh, ignoraran una mica el que surti del Parlament Europeu. Ho veu així, realment, o creu que tindrem el senyor Juncker o el senyor Schulz com a president de la Comissió Europea? El terme ignorar això, el Consell Europeu no ho pot ignorar pot construir, com deia fa un moment amb el tema de la coalició, alternatives viables que també siguin acceptades pels grans grups del Parlament Europeu. I que el poder de la persona no sigui la persona que tenim en aquest ment. Però, en tot cas, ha de ser, diguéssim, ignorar... No es pot ignorar, perquè està en el tractat la Unió Europea és una comunitat de dret... El I, tractat el tractat dret... diu que prendran consideració, els Bé, caps d'estat prendran en consideració exacte. el que diu el Parlament, però no diu que sigui obligatori. No? bueno, no, la prendran en consideració, però això ja és un pas important, també. Eh? Ja, ja ha permès, diguéssim, visualitzar molt més aquestes eleccions, tot i que potser no hem arribat encara a tots els ciutadans, però ha permès visualitzar aquestes eleccions, i els mitjans de comunicació en sou testimonis, perquè durant aquesta campanya eh, us heu preocupat més, diguéssim, pel tema d'aquesta candidatura a la presidència de la comissió, que, per exemple, sobre la participació, que era el tema tema clàssic de les altres comteses electorals. Malgrat aquest ganxo electoral que són els candidats al president de la comissió, tampoc sembla que aquestes eleccions generin massa entusiasme entre la gent del carrer. Per què creu que les eleccions europees sempre costa tant de despertar interès eh, entre el públic? Bé, des de la, des de la institució Parlament Europeu es fa el que es pot, eh? amb els mitjans que es tenen. S'ha fet aquesta iniciativa de presentar un, un candidat a president de la comissió, acceptada, com dic, pel Consell Europeu, almenys tàcitament. Eh, uh, la dificultat és que encara ens trobem i tot i que s'ha anat avançant, no amb una elecció pròpiament europea, sinó amb, 25 eh, uh, o 27 o 28 eleccions eh, uh, Nacional. nacionals. Eh, uh, crec que aquí una gran responsabilitat també és dels partits polítics. Els partits polítics han de comprendre que el tema europeu no és un tema secundari, sinó que és central a la seva vida política i a la seva, a la seva activitat. I aleshores, ells han de també focalitzar les campanyes de cara als temes europeus, no només ara, sinó durant els cinc anys. L'última pregunta que també us suggeríem al començar el programa. Qui creu que té més part en la gestió d'aquesta crisi? Els governs, els estats o Europa? o aquesta entelèquia que diem Brussel·les. La crisi no en té la culpa a Europa. La crisi ve per d'una sèrie de circumstàncies econòmiques que comencen als Estats Units, eh, la, la implicació del sistema financer, eh, la mala gestió també en alguns països, i potser el que va faltar en el seu moment, per part, si podem dir alguna culpa, de les institucions europees, va ser una mica de previsió, de preveure que podien passar algunes coses, de no conèixer totes les dades, de no analitzar correctament les dades. Jo crec que els ciutadans han de comprendre que en aquestes eleccions han d'anar a votar no per una institució que és aliena i externa a ells mateixos, sinó que forma part, igual que quan van a votar al Parlament de Catalunya, al Congrés dels Diputats, voten per opcions polítiques, en funcions de les seves idees, aquestes opcions polítiques posaran unes mesures, el diagnòstic el faran, i posaran unes solucions a la seva mida. No? Perfecte. Um, senyor Josep Maria Ribot, uh, al funcionari del Parlament Europeu, moltes gràcies per estar amb nosaltres uh, aquesta nit al Móns 24. Gràcies a vosaltres. Uh,